Comerç i turisme, els principals motors econòmics de Blanes, van ser l'objecte de debat del quart punt de trobada de la CUP. La candidatura d'Unitat Popular de Blanes considera que el model turístic i comercial del municipi ha quedat obsolet i estancat i que, per tant, cal buscar nous revulsius. És per això que el punt de trobada va recollir diferents opinions i propostes per tal d'impulsar una pauta alternativa al model dels últims 50 anys basat en l'estacionalitat. L'estiu cada vegada és més curt, l'oferta de sol i platja, ja hi ha destinacions molt més interessants, molt més econòmiques, molt més a l'abast de moltes butxaques, i això doncs, segurament fa que hauríem de reinventar amb el que tenim al poble, de quina manera doncs, podem reinventar tota aquesta història. No? Hi ha iniciatives a nivell cultural últimament, però ens dona la sensació que poden quedar com una mica molt puntuals. No? Precisament, una de les propostes de la CUP passa per potenciar el patrimoni històric i cultural de Blanes com a principals atractius turístics del municipi. Altres iniciatives passarien per apostar per un comerç de proximitat que dinamitzi la vida social i enforteixi els lligams entre els ciutadans de Blanes. Aconseguir que Blanes, entre un punt, per exemple, entre Mataró i Girona, doncs no deixa de ser un nucli important que arrastra molts pobles del voltant, hi ha un comerç molt potent, però veiem que li falta com una mica de benzina o tenir un eix comú per treballar doncs, al llarg de les estacions de tardor, de primavera, de l'hivern, doncs donar-li una mica de marxa. No? Segons la CUP, cal desestacionalitzar l'oferta turística i comercial de Blanes per tal de superar l'antic model de sol i platja i augmentar l'ocupació i l'activitat econòmica fora de la temporada d'estiu. D'aquesta manera s'introduirien criteris basats en la sostenibilitat tant ambiental com econòmica. La propera activitat de la candidatura d'Unitat Popular de Blanes serà a finals de mes amb una xerrada sobre el projecte de les CUP a nivell municipal arreu de Catalunya. Per cert, que des de la CUP també han parlat del nou POM i han vingut a dir que encara que s'aprovi al ple de Blanes, faltarà que les administracions supramunicipals li donin el seu vistiplau. Des de la CUP hem presentat diverses al·legacions en aquesta línia. No? En principi, el ple de dimecres suposem que és un tràmit que s'eleva en posterioritat a Girona, que és qui acceptarà o no les al·legacions o veurà de quina manera es poden fer les modificacions pertinents.